Molt bona tarda a tothom. No sé si em sent bé, no se'm sent bé. No, ara sí. Vale. Juan José Márquez Bombaí, soc fiscal des de l'any 90 al 91. I en aquesta matèria soc fiscal de menors, però a mi ningú m'ha format com a fiscal de menors. Per tant, soc fiscal de menors perquè vaig començar a treballar com a fiscal, tinc formació de jurista, començo a treballar amb menors i tu mateix et vas especialitzant. I amb el tema de la violència en l'àmbit familiar, especialment la violència filoparental, us reconec que com soc fiscal i no tinc una formació especialitzada en menors, tinc els meus prejudicis personals. I el primer de tot és que jo soc d'aquí, de Barcelona, em vaig criar a l'Hospitalet, primer al barri de la Torrassa, després Coiblanc, i amb el meu ambient familiar i d'amics i de barri, aquest tema per mi era completament desconegut. Jo de petit mai vaig veure a ningú que maltractés els seus pares. I vaig tenir amics que van morir per l'heroïna, i vaig tenir amics delinqüents, i he vist moltes coses, però quan jo era petit, cap nano maltractava els seus pares. Era inimaginable. De tal manera que quan començo a treballar com a fiscal, a la dècada dels 90, i comencen a arribar de tant en tant, però molt de tant en tant, problemes familiars on hi ha nanos que maltracten els pares i que el Codi Penal no dona cap mena de solució perquè en aquell moment totes les conductes quedaven dintre de les faltes. I una falta, de per definició, no permetia l'adopció de cap mesura cautelar. No és fins a la violència de gènere, quan es canvia el Codi Penal en les seves 50.000 redaccions, quan s'introdueix la matèria al Codi Penal i, per tant, també indirectament a menors. Ara bé, la preocupació del legislador no va ser mai introduir la problemàtica dels menors que maltraten els pares, sinó de retruc va entrar, com a moltíssimes coses, en matèria de menors. Dos. Normalment no sóc políticament correcte i per tant ara mateix diré una cosa que igual em renyen o no senta bé. Clar, a mi em diuen les violències en l'àmbit familiar intervenció del sistema penal i veig els components de totes les taules i dono les gràcies per ser convidat com a la secció de menors de la Fiscalia, però sí, pràctics, pràctics, estem la Maria i jo. Que jo sàpiga, ningú més treballa amb els nanos dia a dia. De tal manera que nanos, vull dir persones que cometen aquesta mena de delictes, investigacions moltes, però trobo a faltar policies, jutges, advocats, persones que estan cada dia amb els víctimes i amb els victimaris. Tercer, el dret penal, s'ha dit l'última ràtio, evidentment, sempre li dic i li dic als pares que venen, no som Lourdes, no som la Mare Teresa de Calcuta, no som la Verge de Fàtima, no tenim solucions màgiques, tenim moltes solucions i tenim una solució bona per moltíssims casos, però dissortadament no per tots. I és clar, quan nosaltres ens arriba un nano de 14 anys, aquest nano té 14 anys d'història personal, educativa, i el que no es pot pretendre és que en un dia o dos resolguem la situació d'aquest nano de 14 anys ençà. És impossible. És clar, molta gent treballa aquí a menors i en àmbit judicial, però tothom no. Per tant, dic soc fiscal, però potser molta gent no sap exactament què és un fiscal ni què fa. Ni quan parlem de la resposta a la justícia juvenil, què vol dir això? Primer, els fiscals estem per defensar la legalitat, tenim molt mala fama, però som el que som, i estem per defensar la legalitat, cosa que suposa defensar les víctimes, vetllar pels drets dels ciutadans i vetllar per qualsevol persona que pot ser desvalguda, cosa que inclou els menors, els incapaços i també serien els vells que estan desvalguts en alguns supòsits. Per tant, també tenim una visió bastant àmplia del problema, perquè com a fiscal de menors jo veig els nanos que cometen fets delictius contra els seus pares, també veig els nanos que són víctimes dels fets delictius comesos pels seus parents, pares,
I també vaig a judicis i per tant veig tota mena de violència, digueu-li com li digueu, jo no sóc tan acadèmic ni fi, de gènere, domèstic, d'àmbit familiar, el que vulgueu. Amenaces, lesions i tota mena de malifetes comeses dintre d'un àmbit familiar. Tinc una visió prou ampla del sistema i també us ho diré, som l'última ràtio del dret penal, no som Lourdes i a més personalment penso que el sistema és un desastre. I és un desastre, us posaré un exemple, per exemple, ahir a la tarda jo estava mirant-me, en aquest cas com a fiscal de protecció, perquè fem moltes coses, em mirava denúncies que arriben i ens arriba una pila, totes les que l'oficina dels Mossos d'Esquadra sobre violència domèstica emeten quan hi ha crios, ens manen una còpia, ens ho mirem, per si hi ha risc per la criatura, i em trobo un cas que no era exactament de violència domèstica, però era una senyora que havia fet fora de casa seva el seu fill, amb 16 anys. El crio estava tirat pel carrer, el pare l'acaba recollint, aquesta denúncia arriba al jutjat, i el jutjat què fa? El jutjat el que fa és que ho arxiva directament amb una interlocutòria, que és un disbarat, on posa denunciant, seria el denunciant, el denunciat posa, hauria de ser el denunciant, no investiga absolutament res i no fot absolutament res. Evidentment que la dona ha estat víctima de maltractament de forma sistemàtica a la nostra cultura. Ara, és raonable tots els esforços que s'han fet per salvaguardar les dones i els menors d'edat, què s'ha fet des de la justícia? Què han fet els polítics? I si han fet alguna cosa, ho han fet conscientment? És raonable que quan una criatura és maltractada no hagi un jutjat especialitzat en vetllar per les criatures que són maltractades? A mi no em sembla molt raonable. I un problema legislatiu o econòmic no ho seria molt, perquè n'hi ha prou per convertir els delictes de violència contra la dona i els nens, per exemple, i ja està. Hi ha equips, hi ha formes d'actuar. Algú li preocupa realment? Doncs no. Els nens no voten, els nens no paguen impostos, no estan organitzats, doncs no li importa a ningú. I en matèria de menors, la despreocupació general, és clar, què us diria? Jo sóc fiscal de menors, us he dit. Aquesta llei, la responsabilitat penal dels menors, ha tingut diverses redaccions. Abans d'entrar en vigor va ser modificada per abaratir-la, no perquè tingués problemes tècnics, que en té també. Però moltes de les modificacions, que han estat bones al final, han vingut doncs, per altres problemes. Per exemple, a la redacció originària de la llei no es permetia la justícia restaurativa en delictes que tenien més de 3 anys de presó per als adults. Això anava a la diferència entre delictes greus i menys greus. Però com això també anava associat a que les audiències provincials eren competents per conèixer els delictes greus i va col·lapsar les audiències, van canviar la categoria de delictes greus a menys greus als 5 anys, de tal manera que ara es permet pels delictes menys greus fins a 5 anys la mediació. Què ens ha permès? Que tots els robatoris amb violència es poden concloure amb justícia restaurativa. Però no és una cosa que hagi buscat el legislador, i són efectes indirectes. Però com això a menors, podríem dir-ho, amb el 99% dels supòsits, els efectes no són buscats, són indirectes. I sobre la preocupació dels jutjats, doncs què us he de dir? Jo em llegeixo els atestats i per exemple recordo una dona pakistanesa que deia que no podia sortir de casa, tenia el pany a la porta que no podia sortir, el marit la maltractava, la dona va amenaçar matar els crios per poder sortir. La tramitació dels jutjats de violència sobre la dona, doncs és la que és. No ens hem d'enganyar, un horror. No puc entendre com no es van prendre mesures cautelars al principi, però clar, tampoc hem d'oblidar, el dret penal no és la solució de tot i el dret penal tens que portar prova pel judici. I si no hi ha prova pel judici, no pots condemnar. I és clar, sempre hi ha versions contradictòries i si no te les busques.
Jo, si fos advocat, us asseguro que tindria 50.000 defenses. Ja sé jo on falla l'acusació. Per tant, buscar que el dret penal sigui la solució de tot, doncs no. És solució, però no és solució de tot. A veure... Us dic, sóc fiscal. Els fiscals intervenim quan un menor comet un fet delictiu i som els que investiguem el fet delictiu. El jutge d'instrucció no existeix quan un menor comet un delicte. Suposo que tothom ho sap, però si no ho sap, jo us ho dic. També és veritat que el món civilitzat amb el qual ens movem no queden països on hi hagin jutges d'instrucció. El jutge d'instrucció és una institució que es considera inquisitorial i pròpia de dictadures. Espanya és una excepció al món civilitzat. Quan investiga algú és el fiscal. Perquè quan un jutge investiga, inevitablement es contamina i vol acusar algú. Ho farà bé, amb bona intenció o sense bona intenció, però quan un jutge investiga ja té una idea al cap d'acusar algú. De tal manera que això ja no existeix a cap lloc civilitzat del món. Som una excepció. Després patrarà més etiquetes. Soc fiscal, clar que obeixo la Constitució, Déu me'n guard. Però també vull fer-vos sobre el dret penal, dret penal, dret penal. A veure, algú quan vol condemnar, i posaré tres exemples perquè ningú em digui que soc d'un o de l'altre, quan algú vol posar el senyor Bárcenas a la presó, o el senyor Pujol, o els socialistes d'Andalusia pel cas ERE, està pensant en resocialitzar-los i rehabilitar-los? Oi que no? És evident que el dret penal té una finalitat de càstig, puro i duro. I això no es podem treure del cap. I per això a les dones, quan denuncien, els hi fa por, no vull tirar endavant, és que el dret penal estem castigant. El càstig pot servir per, a més, tractar una persona, però té la finalitat primordial de castigar. No ens hem d'oblidar d'això. Perquè si no tenim en compte això, inevitablement estem parlant doncs, de núvols, d'estels i cometes. I com estem per castigar, doncs la gent té molta prevenció i és molt normal. Afortunadament, a menors, la finalitat que tenim no és castigar només, també. És veure per què un nano ha fet un fet delictiu per actuar sobre aquestes condicions del menor perquè no torni a fer-ho. I tenim índexs de no reincidència fantàstics i magnífics a menors, que no en adults. Tenim un procediment propi, el fiscal investiga. I nosaltres tenim que investigar si el fet ha succeït, tenim que portar-li proves al jutge que el fet ha succeït, que és un delicte, i a més, tenim que dir al jutge quines són les condicions del nano i quina de les mesures educatives previstes a la llei és la millor perquè no ho torni a fer. I a més tenim la possibilitat de dir-li al jutge no cal que intervinguis perquè amb tot el que s'ha fet ja n'hi ha prou o hi ha hagut un programa de justícia restaurativa que ha estat suficient respecte del nano. Nosaltres som fiscals. Estem, en el cas de Barcelona, som 20 fiscals per 7 milions d'habitants. Us asseguro que el número és realment ridícul comparat amb països de 7 milions d'habitants, per suposar que hi ha més de 20 fiscals, però estem les 24 hores del dia tots els dies de l'any, atenem qualsevol situació. I si als 90 no ens arribava gairebé mai res, als 2000 és habitual que cada dia t'arribi un, dos o tres supòsits de violència dintre de l'àmbit familiar. I tenim el problema gros que quan ens arriben els pares denunciant o la denúncia de la comissaria, tenim uns pares, és veritat, avergonyits perquè ja no saben què fer, ja han posat la denúncia davant dels Mossos o han vingut davant nostra, i això cal una solució immediata perquè la convivència familiar normalment s'ha trencat de forma irremediable a curt termini. Es podrà arreglar a mig termini, però a curt termini no pots deixar-ho estar. Diré, bueno, doncs ja seguirem la tramitació i d'aquí 5 mesos serà el judici, perquè a menors anem ràpids i anem a per mesos, no per anys. Clar, t'arriba la denúncia.
Primer, és aplicable la llei de violència de gènere? No. No hi ha ordres de protecció. No està prohibida la justícia restaurativa. La nostra llei és completa. En tot allò que estigui regulat aquí s'aplica això, no s'aplica la llei de violència de gènere. Per tant, ni ordre de protecció ni prohibició de restauració. Apliquem la nostra llei. Això què vol dir? Pues que quan una persona demana una ordre de protecció, entenem que el que està demanant és una protecció i nosaltres a veure si demanem alguna mesura cautelar al jutge per actuar immediatament. Esclar, l'actuació que fa el fiscal, primer sentir el nen, a veure què diu el nen, perquè potser la mare és una bruixa que es vol desfer del nen per anar-se de vacances i el nen en realitat no fa res. Què passa? I hem d'escoltar el nano quina versió dona, amb el seu advocat, que no poden anomenar els pares per raons evidents. Els pares no estaran presents a la declaració perquè hi ha una contraposició d'interessos també evident. Per tant, hi ha un educador de la DGAIA que està amb nosaltres i que té aquesta criatura. O si hi hagués un altre familiar que se'n pogués fer càrrec. Següent pas. El normal és escoltar a la persona que l'ha denunciat. Perquè si tenim que portar-li prova a un jutge en un futur, tenim que estar segurs que aquest denunciant no acabarà dient no vull declarar contra el meu fill o no vull declarar, no vull col·laborar. Si no tenim prova i ho sabem des del principi, no podem seguir endavant. El problema seguirà dissortadament, però el que no podem seguir endavant és un procediment penal, té les seves regles, tenim que provar uns fets. Una vegada que el denunciant i el menor declaren, la denúncia la ratifica. Tenim en mentes a gravar la declaració, però encara els medis tècnics de la Generalitat encara no ens ho permeten. El següent pas és, bueno, anem a veure aquest nano com està. Equips tècnics, que hi ha uns quants per aquí, i que ens fan un informe sobre el nano i que parlen amb els familiars que acudeixen a la fiscalia i ens diuen, doncs la mare és una bruixa, el nen no té cap culpa, el nano és un maltractat, és un problema psiquiàtric o és un problema greu, el nano té molt mal comportament, cal canviar les pautes de comportament familiars. Perquè quan parlem d'un nano no has d'actuar només sobre el nano, has d'actuar també amb la família. Mesures cautelars que li podem demanar al jutge, nosaltres no fem res, nosaltres demanem. I el mateix dia o l'endemà el jutge resoldrà. Mesures que podem demanar. Començaré per les que són possibles. Llibertat vigilada amb o sense regles de conducta. La llibertat vigilada suposa que hi haurà un educador que estarà pel nano, li marcarà una forma d'actuar, actuar sota les ordres del jutge, el criu està obligat perquè si no cometria un delicte de desobeïment o de quebrantament de condemna. I les regles de conducta, la llei preveu unes quantes, però també preveu que qualsevol altre que se li pugui imaginar al jutge. Pues vale, qualsevol. Segona mesura que és aplicable, la prohibició d'apropament o comunicació. Personalment, l'apropament té sentit quan la convivència s'ha trencat del tot, és raonable que s'allunyin, però per allunyar-lo, o hi ha un altre familiar que se'n fa càrrec de la criatura, o si no hi ha ningú, tens que posar un centre de protecció perquè queda desvalgut, perquè a hores d'ara no hi ha altra possibilitat. La prohibició de comunicació, personalment soc totalment contrari perquè es tracta de tornar a refer la relació familiar. I si prohibeixes que es comuniquin, difícilment ho arreglaràs. Per tant, s'haurà de mantenir aquesta comunicació. Més mesures cautelars que es poden prendre. A l'internament tancat, semiobert, obert, terapèutic tancat, terapèutic semiobert, terapèutic obert. En teoria, sí, tenim centres, sí, tenim manera d'actuar, però centre d'internament terapèutic no en tenim cap. Tenim una unitat terapèutica amb un excentre que la Generalitat va tancar perquè no tenien medis ni diners fa 4 dies o un any i mig, amb una sèrie de places amb el qual poden complir de forma oberta, semioberta i tancada al mateix temps tots plegats. I després tenim una altra mesura que la llei preveu, que és la convivència amb un grup educatiu.
La convivència amb un grup educatiu, encara que a l'Aragó, a València, a Madrid, a Andalusia, a Galícia, a Castella, es pot aplicar sense cap problema, a Catalunya, 15 anys després que s'aprovés aquesta llei, la Generalitat encara no ha posat cap medi per poder-la tirar endavant, de tal manera que no la podem aplicar. És a dir, convivència amb un altre familiar podrà ser si trobem una iaia, un oncle o un germà, però com a educadors per estar amb el nano no en tenim cap. Així que no podem donar la mesura que no és aplicable. Bueno, aquesta resolució la dicta el jutge, escolta tothom, hi ha contradicció, s'escolta tothom i es pot recorrer davant de l'audiència si algú no està d'acord. I a partir d'aquí el procediment segueix endavant. Us dic, són mesos. A menors mai fent judicis d'anys passats, o és raríssim que passi. No com a majors que posen en judici de fa 12 anys. A menors, dic que la instrucció és ben ràpida, li correspon al fiscal, i hi ha una única diligència obligatòria, que és l'informe de l'equip tècnic, però ja ampli i detallat. En aquest moment aprofitem per dir a l'equip tècnic, el delicte pot acabar-se amb un procediment de justícia restaurativa. I no tinc els números aquí, però suposo que els companys dels equips tècnics estaran d'acord que és aproximadament més o menys la meitat que acaben amb procediments de justícia restaurativa amb un èxit enorme. Per tant, no puc entendre per què amb adults no es permet. Altres acaben en judici. Si és un judici, és un judici com tots els judicis. Es parla de tu, no portem toga, però a part de tot és prova i el jutge, davant la prova que li portes, condemna o no condemna. Sempre amb el problema que quan a la mare li diuen vol vostè declarar, sempre pot dir doncs no vull declarar. Llavors, amb perdó, l'hem fotuda i tot el que s'ha fet no serveix per res. Però també els jutges de menors tenen una especialitat, sensibilitat, i a menors tenen molt més en compte el que s'ha dit en instrucció que amb adults. Bueno, poca cosa més. Dir-vos que a menors la condemna, que té un caràcter també repressiu, però té un caràcter educatiu evident, i que a més la condemna s'adapta a les circumstàncies del nano en cada moment. Si el nano evoluciona positivament, la condemna es pot reduir, alçar, modificar, tant per bé com per malament. Es pot sorprendre els que siguin de dret, però a menors es permet empitjorar la sentència perquè qualsevol condemna per llibertat vigilada té la connotació que amb un mal comportament es pot transformar en internament. I ho sento molt, ho dic, jo soc fiscal, jo no soc tècnic, ni psicòleg, ni treballador social, però el sistema del palo i la zanahoria funciona estupendament. Però m'ho he quedat amb la idea, cada nano és un món, no som Lourdes, però l'única manera per poder actuar amb un nano és saber la seva situació i la de la família, i treballar amb els dos. I amb això acabo, que ja m'he passat. Res més. Gràcies.